Bé, bon dia a tothom. Ara, benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya en aquesta jornada que comença avui de l'escola d'estiu, que em diuen que és la setena, no? Escola d'estiu que se celebra, no? I, per tant, per nosaltres és un honor, no? La possibilitat de està treballant amb vostès a la jornada d'avui. Bé, la meva intervenció només és per explicar-los una mica el procés de canvi en el qual està, no, immersa en aquests moments l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, el qual aquest canvi el que pretén és reforçar, no, i empoderar l'escola més del que doncs ha estat fins al moment, no? I això es va traduir en el seu moment en una nova estructura dins l'escola que passava per crear una subdirecció general, una nova subdirecció general, en teníem dues i per tant en aquests moments en tenim tres, dedicada a la formació i a la recerca en alta direcció. Això vol dir que aquesta subdirecció general el que integrava, i per tant volia representar això, un reforçament de l'escola en el que podríem dir tercer cicle, no? És a dir, tot el que forma part de l'alta direcció, integrava mestratges, postgraus, grups de recerca, publicacions, etc. No? A fi i efecte d'equilibrar una mica l'escola que en els últims anys havia, diguem-ne, fet, i d'una manera excel·lent, d'altra banda, tot el que tenia a veure i la formació contínua, no? El que hem fet quant a la formació contínua és repensar-la, per dir-ho així, no? I a l'hora de repensar-la el que hem volgut és posar en valor especialment la captació del talent. I per tant la subdirecció general ha passat a denominar-se precisament de captació de talent i formació contínua professionalitzadora, i en aquests moments estem intentant refer el catàleg, no, d'oferta formativa que fem, no? Perquè és veritat que creiem en la formació contínua i en la necessitat que els servidors públics, no, vagin diguéssim, empoderant-se també de nous coneixements, de noves habilitats, no? I de noves competències, i per tant també hem de veure els canvis que s'estan produint en el, no? en el context en el qual ens movem i com ho traduïm en cursos de formació, etc. No? En aquest sentit, l'escola també està en un procés d'internacionalització i per tant de vincular-nos en el que és el context sociopolític que ens és propi, que és Europa, no? I per tant intentem que l'escola recuperi una cosa que ja havia tingut en el passat, que és un gran lligam amb escoles europees, i per tant que a través dels nostres mestratges o d'altres vies, doncs puguem enviar gent, servidors públics, no? Vehiculitzats a partir de l'escola cap a fer cursos, doncs, a l'exterior. No? I per tant, també en aquest sentit, proporcionar habilitats en el que és la legislació europea, que en el fons, no, és la que també ens afecta en molts aspectes de la vida, no? I tot això, com que quan fas una modificació d'aquestes característiques o has de traduir d'alguna manera legislativament, ens ha portat a la conclusió que hem de fer un canvi legislatiu, i per tant estem promovent un canvi de la llei constitutiva de l'escola, no? I per tant, si alguns de vosaltres heu pogut llegir el pla de govern, és previst que el mes de setembre presentem el primer esborrany de nova llei
que comportarà una ampliació o una reformulació, si voleu dir-ho així, dels objectius de l'escola, en primer lloc perquè la llei del 87 deia que només ens dedicàvem als funcionaris i nosaltres el que volem és dedicar-nos als servidors públics en general, no només als funcionaris, per tant, tot allò que té a veure amb sector públic, però també a electes, que era un aspecte que nosaltres no tocàvem, per dir-ho així. No? I al mateix temps, això comportarà, per dir-ho així, o intentem propiciar, dit d'una altra manera, intentarem propiciar un acord general en tots els actors que es dediquen a la formació en el sector públic, no? Per, diguem-ne, que sigui més eficient, que sigui més sostenible des d'un punt de vista econòmic, que no hi hagin tantes repeticions, no? I que, a més, tinguin a l'escola com un referent del que ha de ser la formació en el sector públic, no? Per tant, per traduir això diguéssim també d'una manera plàstica, doncs és previst també, si tot va bé, doncs un canvi de denominació de l'escola, que no, la nostra proposta és que es digui Escola Nacional de Govern i d'Administracions Públiques, no? A fi efecte de donar aquesta, no? Aquest sentit de referent que mai hauria d'haver perdut l'escola, evidentment, però que per les circumstàncies que siguin, doncs ha fet que avui tinguem una fragmentació molt alta del que és la formació per al sector públic. No? Bé, en definitiva, els volia explicar això només perquè entenguessin el context en el qual en aquests moments estem immersos l'escola i la transformació que està intentant fer l'escola i que esperem que fructifiqui i ens permeti arribar a més gent, ens permeti propiciar que tot el que fem des de l'escola repercuteixi d'una forma beneficiosa en la carrera dels servidors públics, que en definitiva aquesta ha de ser una de les missions que ha de tenir l'escola, i després per fer una defensa, perquè hi creiem fermament, una defensa dels servidors públics, no? Com a individus que estan al servei dels ciutadans i no en són un obstacle ni un enemic ni moltes de les coses que s'acostumen a dir en relació, no, als servidors públics, no? Que d'altra banda en els últims anys han estat suficientment castigats, no? Per la crisi econòmica que ha repercutit evidentment en les seves condicions laborals, no? I per tant, doncs nosaltres creiem que hem de aprofitar les noves circumstàncies politico-econòmiques que s'obren al davant, no? Per empènyer a un represtigi del que és el sector públic en general i el sistema de la Generalitat en particular. Res més, moltíssimes gràcies. La subdirectora Sílvia Alonso, doncs ara els explicarà el sentit de la jornada d'avui. Moltíssimes gràcies. Bé, molt bé. Encantada de tornar-los a veure. Ja sabeu que en aquest entorn que ha explicat el director i en el camí que estem tots iniciant, i ja no iniciant, sinó que ja anem fent, sobre el nou paradigma de la formació que demana aquest context actual, que ja hem d'intentar fer coses noves, fer formats nous, fer coses més obertes. Llavors, en aquest camí, nosaltres hi comptem moltíssim amb vosaltres, els formadors, perquè sou la peça clau d'aquesta transmissió de coneixement i d'aquesta gestió del coneixement que es fa entre el personal, els empleats públics i vosaltres i nosaltres. Per tant, vull dir, avui una primera part que dedicarem a aquesta jornada justament als entorns personals d'aprenentatge, ja que en aquesta societat digital és una possibilitat que s'obre, hi ha molts formats que s'obren per poder fer un autoaprenentatge o un aprenentatge
més adient en el moment necessari, però també hem d'ordenar una mica tot aquest món que tenim, de com rebem informació, d'on la podem buscar, una mica ordenar-ho. I això és el que parlarà la Eva Geap, ens parlarà dels entorns personals d'aprenentatge, que és una eina que ens pot resultar molt útil a tots els que són formadors. La Eva Geap és personal de l'escola, és una persona que porta molts anys treballant en formació virtual, però també en nous formats d'aprenentatge, i per tant és una persona que us donarà no solament el punt de vista d'aquestes possibilitats dels EPA, sinó també una mica el punt de vista de com ho veiem nosaltres com a escola. Això. Després de fer la pausa, farem una pausa curta, la segona part es dedicarà una mica més a que vosaltres sigueu protagonistes, perquè el que farem és treballar quins són els reptes i quins són els compromisos que com a formadors us podeu plantejar en aquest camí que estem recorregent en aquests moments, i ho farem amb una metodologia que ens agrada presentar-la, perquè és una metodologia que ens està proporcionant molts beneficis. La metodologia es diu Sicona, la presentarà, i farem aquesta segona part i farem una pràctica vivencial amb aquesta metodologia, amb Ferran Ramon Cortés, que el teniu allà al final. I en Ferran, que a veure, el podeu localitzar sempre a l'Institut Cinc Fars, és una persona que fa molt de temps que és consultor de formació directiva, i és una persona que juntament amb el seu soci van muntar dos metodologies molt bones, aquesta Sicona, que l'entenem com a molt polivalent, i el Bridge, que és una altra de les metodologies que potser no coneixeu, però que a veure, aquí a l'escola la fem servir més d'una vegada per temes de comunicació. Bé, segur que us agradarà aquesta dinàmica, segur que la viureu i la viureu molt bé. És molt interessant, i vam decidir fer... Això ho havíem provat ja a la primera jornada del Pla d'Innovació i va tenir molt èxit, i crec que us interessarà molt per veure com funciona, perquè té molts altres usos del que farem avui, té molts usos. I és molt interessant que la veieu perquè realment, i que la visqueu, sobretot, que la visqueu perquè veureu que és una metodologia que va molt bé i que és molt aplicable en molts dels casos, potser pels que sou formadors, pels que no ho sou també. Per tant, bona jornada, comencem ara amb l'Eva, ànim i vinga, fins ara.